Bon dia, sóc el Pere Navarro, sóc professor a la Universitat Rovira i Virgili, al Departament de Filologia Catalana. Sóc ex-Dames i Vells i avui celebrem en aquesta celebració del 10è aniversari de la Virolla i el 20è de l'Escola de Lletres. M'han demanat que faci una mica de guia d'aquesta ruta musicoliterària. Farem un total de 7 parades pels indrets més festers de la ciutat, on els alumnes de l'Escola de Lletres, la Nerea, el Carles, l'Oriol, la Maria Jesús, la Pili, la Laura, la Rosa, el Miqui, l'Anna Rosa, el Miguel i el Jacint, juntament amb l'Ester, que és la professora, llegiran les seves creacions literàries i tot seguit la Virolla interpretarà algunes de les peces més singulars del lloc en qüestió. Amb el Marc Anglès, l'Albert Medina i el Xavier Magrinyà a les gralles, i el Jordi Anglès i el Jordi Torrents als timbals. La primera aturada serà aquí al Portal del Roser, i abans de llegir la introducció i el primer text, us he de dir que us agrairem que durant la ruta no ens entretinguem, perquè som un grup grandet i si anem alentint farem anar malament d'horari. Per tant, us agrairíem que anéssim sent àgils. No farem una marató, però sí que us demanaríem una mica d'agilitat. Sí? Molt bé. Dit això, passem doncs a la primera parada, el Portal del Roser. Aquest portal que s'obre les muralles rep cada any els músics que participaran en la festa de Santa Tecla. Al migdia del 22 de setembre, després d'interpretar el cant dels segadors, entren a la ciutat de manera simbòlica i amb melodies festives totes les formacions que posaran música els dies que vindran. El Portal del Roser, la Nerea, narrarà la història de la Roser del Portal, un relat que no ens deixarà indiferents. Tot seguit, el Carles explicarà l'aventura de dos marrecs massa perduts. Quan vulgueu. La Roser del Portal. Fa una mica de fred, potser un pèl massa per ser finals de setembre, i està a la costa catalana. Perdó, torno a començar. La Roser del Portal. Fa una mica de fred, potser un pèl massa per ser finals de setembre, i està a la costa catalana. Però tenim l'esperança que, enxafa el carrer, el sol obrirà els colzes i es farà espai entre els maleïts núvols grisos per donar pas a l'esperat inici de la festa Santa Teclera. L'esperit engrescador, cada any, ens posseeix en aquestes assenyalades dates. Mai ens permet tenir lloc per cap preocupació ni pensament negatiu. Es queden desats en el calaix dels desastres, fins que la traca final fa esclatar el tancament del parèntesi espai temporal. Així que agafem els paraigües, per si de cas, i el pare transforma el cotxet de la petita en el carret del rescat. Ple de recanvis de roba, sabates i aixugamans, ja estem més que preparats per l'inici de la gran festa, passada per aigua o no. Santa Tecla és sagrada i res ni ningú ens pot impedir cantar els segadors en família, en honor a l'avi, que cada any ens acompanya des d'allà dalt. La mare en diu cel, el pare més enllà, i jo prefereixo pensar que ens acompanya en forma de llum en aquest univers. De fet, si pares atenció, fins i tot pots sentir-lo remugar la lletra orgullós, i amb la seva mitja pipa penjant dels llavis. La il·lusió i l'alegria ens impregna sempre aquests dies. No val cap mal dia, ni cap discussió, no s'hi val. És com si Santa Tecla fos tan gloriosa que pogués encerclar-nos amb una bombolla i protegir-nos de qualsevol cosa que no sigui bona vibració. Aquest any, però, la grisor no la respiro només en el cel tarragoní. La meva ment també se sent enterbolida per culpa d'aquell miserable company de classe, el pesat del Jordi. No para de fer-me la guitza. Insults, puntades de peu, deixar-me sense esmorzar, humiliacions per les xarxes socials i fer-me el buit. Em sento invisible,
petita, insignificant. I a més, ha aconseguit que ningú de la classe em dirigeixi la paraula a l'hora del pati. La mare es preocupa i ja m'ha preguntat en 3 ocasions si em passa alguna cosa i jo sempre responc, res, em fa mal al cap. Mai he tingut traça per mentir, però amb els meus 15 anys ja començo a entendre que les mentides que protegeixen els que estimes són màscares pintades de bondat i perfumades amb bones intencions. Hem arribat d'hora per agafar lloc a primera fila, entrepans per berenar, samarreta encapçalada per l'àliga a punt i mamadeta i mocador al coll, com quan encara era una nena, tenia amigues i res era tan important com per emportar-se les meves ganes de viure. A poc es va omplint l'estret espai del Roser, on esperem cada vegada més impacient els grallers, que anunciaran la pistonada de sortida a les festes més esperades de l'any. Per molt petit que sigui l'espai, no em puc creure que el pesat del Jordi Neto no tingui més opcions que col·locar-se tan a prop nostre. De debò, me l'han passat també aquí? Els núvols no marxen. De fet, guanyen intensitat en el gris i comença a entreveure's un negre tormentós. Tant de bo plogui més que mai i escampin la boira. Segur que no deuen anar tan preparats com nosaltres ni de lluny. Penso en veu alta. Per si no fos prou, comencen a aparèixer els seus amiguets, en Gerard i en Julià, els que també se'n riuen de mi i l'aplaudeixen per fer-me cada vegada la vida més insuportable. Em veuen, s'apropen, em miren, somriuen maquiavèlicament i fan un pas enrere. Mal de panxa, mal de cap, les cames em fan figa, tinc por. No sé quina s'emporta de cap. De què seran capaços? Si no marxen ells, desapareixeré jo. I potser em plantejo fer-ho per sempre. Tot seria més fàcil. On dimonis és la bombolla de Santa Tecla? Per què no em protegeix d'aquesta sensació? Com podia haver permès que aquella colla em fessin sentir així? De què tinc por? Per què em paralitzo? Sense trobar respostes, la meva mirada va directa a les pedres més baixes d'aquest antic monument romà. No puc desviar-la més i sento punxades al pit. Cada vegada el cor em batega més fort. Tinc por inclús que el puguin escoltar. No deixen de mirar-me i riure mentre m'assenyalen els cabells tintats de color rosa. Els seus ulls i els seus dits se'm claven com espases. Estic sepultada, com Santa Tecla en el seu moment. Senyalada i sepultada, condemnada a no tenir sortida. Santa Tecla gloriosa, mare dels tarragonins, on ets avui que tinc el cor tan encongit? Apareixen els grallers, tots atents, dempeus, i silenci sepulcral a les primeres notes. L'avi ho veu tot des d'allà dalt, on sigui, el noto. S'amarissen els pèls dels braços. Esperem, expectants, les següents notes musicals acompanyades de les gralles. Els següents sons són aquells que posen la pell de gallina i et recorden d'on vens, els teus orígens de terres catalanes. Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena. I recordo les paraules de l'avi. Roser, mai et deixis xafar. Sempre hi haurà algú que et voldrà veure enfonsada. No li donis aquest plaer. Seguim cantant, tots a ple pulmó i jo amb una veu tímida i recargolada. Ara és l'hora, segadors. Ara és l'hora d'estar alerta. I sabeu què? Aquelles paraules ressonen dins meu en forma d'eco. El sol a poc fa força i troba el seu lloc entre els maleïts núvols grisos. Dos rajos intensos em transmeten la calor justa i necessària per donar-me caliu. Caliu, força, pit i collons, com diria l'avi. Deu ser ell, o Santa Tecla, o tots dos, tant es val. Ja no importa si senten l'intens batec del meu cor, perquè es va alineant amb el ritme dels segadors. I va agafant força i veig l'avi rere el portal, amb la mitja pipa penjant dels seus llavis, i els meus dibuixen un somriure empoderat. Amb la mà al pit i el cap amunt, deixo de mirar l'empedrat romà, i acabo de cantar tota la lletra amb veu ben alta i ferma. I en el darrer, bon cop de fals, defensors de la terra, condueixo la mirada al Joan, fixada a les seves pupil·les, i li explico, sense paraules, que estic allà, sense por, perquè si no perdo la por, m'acabaré perdent a mi. Ara és ell qui baixa la mirada per mirar les pedres històriques. La Roser que ha entrat en aquell portal no és la mateixa que la que ara surt triomfant. Benvinguts a Tàrraco Aventura, part 1. Era una tarda de maig preciosa, càlida però sense ser sufocant, de les que moroseix els ànims dels estudiants que ja intueixen que el curs s'acaba. Només de la majoria, no pas dels nostres protagonistes, el Batista i el Neto.
Ells eren dels que no anaven gaire a escola i nocions com començament i final de curs els resultaven esotèriques. De tant en tant tornaven a l'institut, seguint alguna noia que de casualitat resultava que n'era alumne també, o algun guàrdia urbà amb poca fenya s'entestaven que anessin a classe. La major part del seu temps se'l passaven fent gambarretes de més o menys grau. Tant podien robar uns carmels de nova forma de la plaça de la Font, com xurrar i acabar cremant una Aprilia SR d'un pifo de l'ensenyança. Avui, com nosaltres, el Batista i el Neto estaven aquí, al portal del Roser, asseguts a un banc menjant pipes. Esperaven algun passerí del Sant Pau per fotre-li el pal. Els diners que portessin, qui sap si el berenar en cas que no fos fruita. A través de l'assaig i error, tot i que ells mai li haguessin donat un nom així, havien descobert que aquell era el millor lloc. Sí, sí, el millor. Res de perseguir-los pel Camp de Mar tot ple d'amagatalls. O a l'Avinguda Catalunya, que feia pujada o baixada. O a prop de la seva escola, que podien tornar cap a dins a resguardar-s'hi. No, no, molt millor és per aquí el portal, el nexe de tots els camins. I no els va caldre esperar gaire estona. Dos primos habituals van aparèixer en escena. El primer, Ros i Llargarut. L'acompanyava el seu amic inseparable, també Ros, però molt més baixet. Com una mena de Don Quijote i Sancho Panza de Cole de Pau. Els professors del Neto i el Batista estarien orgullosos si haguessin fet servir aquell referent, però no era el cas. Dir que semblaven l'R2-D2 i el C3PO estaria més alineat amb el seu imaginari. No amb aquests termes, sinó amb un «Mira, els que semblen els robots de la Guerra de les Galàxies». Es van mirar i van escopir les pipes a l'uníson. El Neto i el Batista van enxampar per sorpresa dos amics que caminaven distrets. No es van resistir gaire. Unes rebregades de propina, un clatellot final, ja que semblava que els havien mirat malament, i se'n tornaven novament al banc amb el botí, mentre els assaltats caminaven de pressa tot mirant endarrere. 45 euros, una capsa encara amb 5 donetes i 3 quarts d'entrepà de pernil salat. Era un bon berenar, millor que les pipes. Què tocava fer ara? Ho debatien amb la panxa plena. Tot i no ser els millors estudiants del món, no se'ls podia negar una creativitat inherent per la destrucció. I al Neto se li va ocórrer que rascar les pedres romanes del portal del Roser amb les seves navalles seria un bon pla. La pols groga de les pedres monumentals s'anava desprenent amb facilitat. Rasca que rascaràs, anaven fent. De cop, el Batista, que s'havia centrat més en les juntes entre les pedres del marge esquerre del portal, va fer un «hum» de sorpresa. Una mena de tros de tela treia el cap per on ell furgava. S'hi va posar amb més ganes. Al cap de poc em va treure un papir plegat, meravellosament ben conservat enmig de les pedres mil·lenàries. «Neto pavo, mira què he trobat!» el va cridar per ensenyar-li la troballa. «Què és?» «Ah, un paper de merda!» Tal com s'havia interessat, es va desinteressar. «Sí, un paper. Molt bé. A veure què hi posa?» Podria ser el mapa d'un tresor, o... El Batista el va desplegar sense massa cura. Es va estripar un xic i se va començar a mirar amb atenció. «I què? Què hi posa?» «Ni idea, però no és un mapa del tresor.» El Neto li va llançar el papir al seu company amb desgana. «No, no era cap mapa del tresor. Era ple de caràcters estranys que no sabien identificar. Podria ser un document antic de la Cabala jueva, potser un fragment original del Necronomicó de l'àrab boig Abdul al-Hasred. Qui sap si el conjur d'algun auguri romà. El més important és la decepció tan gran que els nostres protagonistes s'havien endut. Van fer allò que s'esperia d'ells. Portar-lo al Museu Arqueològic de Tarragona? Clar que no! Van treure els seus encenedors clippers i van cremar el document a dues mans, deixant-lo caure a terra en el darrer instant. Qui sap si era així com s'activava la màgia del papir o d'aquesta manera van alliberar la fúria d'alguna força tàbica. El fet és que les restes ennegrides van desaparèixer i en aquell punt l'aire va començar a espaterregar. Es va formar un petit forat enmig de l'aire, amb un contorn que treia espurnes caòtiques, com una bengala circular que no es gasta. S'anava fent més i més gros, i cada vegada més i més guspires. Allò no feia bona fila, i els dos companys no es van esperar que cresqués gaire per intentar escapolir-se. No van poder. Com circés incandescents, aquella mena de focs artificials que giraven entorn del vòrtex els van immobilitzar. I quan el portal va ser prou gran, els filaments es van tensar de cop i cap a dins, sense que hi poguessin fer res. El primer de llevar-se va ser el Neto. El seu instint inicial no va ser intentar recordar què havia passat. No, això importava poc en comparació amb el fet d'estar ajegut a terra amb la cara del Batista un pam, abraçant-lo. «Què fots? Aparta, bitxo!» Tot i acabar-se de despertar, el Neto va empènyer amb força el seu company. «Eh? Què passa? Deixa'm en pau, tio!» li va replicar el seu amic sense immutar-se gaire. «Jo no t'he fet res. Ets un julai, m'estaves abraçant mentre suaves. Què dius? I una merda, que hi ha a la boca!» s'hi va tornar el Batista. «Ei, un moment, què ha passat? On som?»
Ràpidament es va tornar el record d'haver calcinat el papir i aquell forat enmig de l'aire que els havia engolit. Encara eren al portal del Roser, però no semblava el mateix portal del Roser. La portalada oberta de bat a bat hores abans ara era tancada, amb unes planxes d'acer massisses. I de les maleses que havien fet, ni rastre. Com és d'imaginar, ara volien tornar a casa seva després d'una nit a la intempèrie. Tots dos eren de la part alta de tota la vida i vivien darrere de la plaça del Fòrum. Van emergir del portal, notaren que tot semblava menys fosc del que recordaven, com més nou i cuidat. A més, devia ser primera hora del matí, però els carrers eren ben buits. Mentre enfilaven la tornada, els dos amics van notar que moltes cases ruïnoses ja no hi eren. En lloc seu hi havia solars que exhibien alguna mena de resta arqueològica, amagada durant segles. Altres edificis els havien mantingut, però tenien un aspecte més nou, restaurades dels embats del temps. Cada vegada caminaven més de pressa, i el cor se'ls accelerava. També perquè intuïen que alguna cosa no era lloc. Vés a saber com trobarien les seves cases. I continuarà a la plaça del Fòrum.
La segona parada la fem aquí a la plaça de la Font, que és un dels escenaris principals de la festa. Encapçalada per l'Ajuntament de la ciutat, és el lloc on cada 19 d'agost, diada de Sant Magí, i cada 23 de setembre, diada de Santa Tecla, es reuneixen tots els grups de grallers per anunciar que aquell dia és festa major. A les 7 del matí peta el tercer coet que dona l'entrada al toc de matinades, interpretat en rotllana pels grallers i timbalers de la ciutat, i que continua per tots els carrers per despertar les tarragonines i els tarragonins. L'Oriol presenta un recorregut en el temps sense moure's d'un terrat i unes golfes de la plaça de la Font, on les emocions ballen en cada moment compartit i recordat. Bon dia. Ai, gràcies. Són professionals. La mare, a l'estiu, sempre replegava totes les cadires del veïnat i les posava al terrat. Allà les repartia amb ordre quasi bé simètric. Totes eren ben diferents. Unes altes i guarnides amb vellut de color mel i amb serrells daurats. Altres petites, de mimet groc, groguenc i molt atrotinades. En Manel i jo ens agradava posar-hi les garlandes de colors. Les guardàvem a les golfes perquè no les hi trobés ningú. El juliol, a la plaça de la Font, el rebombori era freqüent. La gent s'aturava a parlar i comentava les darreres notícies aparegudes a la Veu de Catalunya. A la mare no li desagradava aquell tarannà de la gent d'allà, però ella es delia per una bona conversa amb les amigues, amb un cacaulat ben fresc a dalt del terrat. El record del soroll i xerrades nocturnes esdevingué cada vegada més minúscul. El juliol del 37, uns avions italians van sobrevolar la plaça i els grits es van apoderar de la meva ment, convertint la memòria en selectiva. La mare, mentre agafava el rosari de fusta marró, ens va portar les golfes. Allà hi estaven també en Manel i les veïnes, que, entre llàgrimes, anaven murmurant el Pare Nostre un darrere l'altre. A Televisió Espanyola entrevistaven en Pío Cabanillas, que després de la dimissió d'Adolfo Suárez havia passat de ministre de la Presidència al de Justícia. Paraules buides, oblits monumentals. De fons sonava "Companys, no és això" del Llac. Ell sempre l'endollava el tocadís per contrarrestar. Ho havia convertit en rutina quan escoltava algú de l'UCD. Tot i així, aquell matí no en desanimaria res. Dames i vells tornava a la ciutat i Tarragona es vestiria de Tarragona de nou. Faldilla de vellut vermell i cistell de vimet caoba. Versos apresos i memòria entrenada. A Trenc d'Alba, a l'arribar a la plaça de la Font, s'escoltaven les gralles fent sonar les matinades que despertaven els seus habitants. Trasbalsat i compungit, primer vaig mirar el cel, després m'atreví amb les façanes i, finalment, les baranes dels terrats. De tornada de Madrid, ens vàrem afanyar a trucar a l'Ajuntament. Després de tres tons, em van posar en espera i de sobte escolto aquella cançó d'en Juanes que tant a repetir aquell inici d'estiu. Tengo la camisa negra, hoy mi amor está de luto, hoy tengo en el alma una pena y es por culpa de tu embrujo. Precisament d'amor, però molt colorit en lloc de fosc, aniria aquella trucada. De nou Santa Tecla, música grallera al MP3, garlandes i flors de color mel a les parets. Cadires arrenglerades simètricament, de tots els tons, de totes les mides. Ell vestit amb una americana de vellut i jo recordant el primer petó a les golfes. Memòria selectiva. Un cop acabada la cerimònia, tocava preparar el convit. Molt senzill, però sobretot cacaulat ben fresc. Al vespre, la lluna anava coronant els llençols blancs que havien penjat amb agulles. I mentre caminava en aquell terrat de la plaça de la Font, em vaig trobar el meu marit, en Manel, que anava repetint el Pare Nostre agafant el rosari de fusta marró, sanglotant d'alegria.
Històricament, la plaça dels Sedassos ha estat l'emplaçament on s'ha fet el Ball de Gralles, el concert protagonitzat pels grups de grallers de la ciutat amb tocs de melodies modernes i conegudes. De fuig de la resta d'actuacions de gralla, pel to distès que crea i el caràcter participatiu del públic. Darrerament, aquest concert també s'ha fet davant l'antiga audiència i el Camp de Mart. La Maria Jesús ens farà arribar la història inspirada en alguns dels personatges de la façana d'aquesta plaça. La tibantó a la pell. Era un dia lluent de primavera. Es podia respirar les olors dels clavells vermells i els florits gerants de les terrasses. Allí estava jo, baix el radiant sol i damunt de les històriques escales de l'encaixonada plaça dels Sedassos. Dreta, amb la mirada cap a la façana pintada de la casa, meravellada per l'enorme similitud entre la imatge de la dona morena envoltada de les dues criatures i la foto envellida i desgastada de la meva besàvia. La meva besàvia Maria s'havia convertit en la heroïna afligida de la família. Era la protagonista central de moltes tertúlies de sobretaula domèstica. Es parlava d'ella, mentre xarrupava un cafè reconfortant i atenia les paraules dolces de la meva àvia, l'altra valenta de la meva vida. La Maria va néixer a Tarragona, a la plaça dels Sedassos a finals del segle XIX, en aquells temps durs i agres de cor ple i panxa sempre buida. Era alta, morena, desinvolta, dictadora. Malgrat la fam, la pobresa i les tristeses, mai perdia el somriure. Li agradava ballar, ballar al toc de gralla, i més li agradava qui tocava aquella gralla. Ambicionava el dia de festa, de música a la plaça, quan estava gom a gom de gent, cantant, ballant i fent música dolça. Ella només tenia ulls pel Magí, el graller més jove i atractiu que li provocava una forta tibantor a la pell i que girava totes les seves emocions. El Magí tocava la gralla tots els dies de festa i la Maria el mirava i mirava. Era la seva esperança clara, les seves alegries secretes. La jove Maria giravoltava el ritme de la cançó enmig de la plaça. En algunes ocasions, ells observaven i unien les seves mans en petits castells. S'estimaven, la música els unia. Es van casar i van venir els fills, dos infants, sants i forts, un noi i una noieta. La vida existia aspra i corretjosa, tots fills, poca feina i menys diners. Es cuidaven els uns als altres i la música caronava el dolor per fer-se menys. Aquella tardor especialment virulenta, el vol baix i temerós de la mort negra va batre les ales llargues i enfosquides, penetrant la seva immunda pestilència per les escletxes de les parets esgavellades i per les finestres encinglades, emportant-se el jove Magí per sempre. La mort prematura d'en Magí va esmicolar el cor de la Maria sense límit. Mai més va sentir la tibantor a la pell. Aquella tibantor que feien els timbalers a la pell del timbal per a que sonés bé. Ella mai va tornar a sonar bé. No podia. El temps va viatjar lent i desconsolat. La Maria va criar els fills, es van fer grans. Ella recordava la música, el Magí, però no ballava, no brillaven els seus ulls, no gaudia de la seva vida. La mort la va acaronar de gran, amb un somriure als llavis, una petita curvatura a les comissures de la seva boca. Sabia que tornaria a veure el seu estimat. Aquesta història de dolor era recordada sovint per la meva àvia i alegrement recompensada quan, passat uns anys, van pintar la Maria Caralegre i els seus dos fills a la façana de la seva casa. Aquella casa on ella va poder tenir un temps de goig, segellant per sempre la seva presència a la plaça. La Maria estimava la música, el ball, el Magí, els fills i a la seva plaça bullint de gent tan sana. Recordem-la, Riet, que soni la música, que soni el toc de gralla. Micro.
Molt bonic. Pensada de fer el carrer Major, però ja veieu que està molt transitat i llavors venim aquí que estarem més tranquil·lets. L'olor de pólvora, els colors de cada element del seguici i la barreja de músiques, danses i instruments es camuflen en els ulls d'un públic participatiu que veu
En el seguici festiu, uns elements identificadors, una representativitat col·lectiva, uns dies on tothom connecta amb tothom. El carrer Major, que uneix l'Ajuntament amb la seu de la ciutat, és el carrer pel qual passen els majors símbols de la festa. Els elements de foc, el bestiari, els gegants, els nanos, els balls i la banda que tanca les cercaviles i professons. La prosa poètica de la Pili i la Laura esdevindrà so i silenci al carrer Major. Ha vuelto la fiesta, se lamenta el silencio. Silencio, cálido, amable, pausado. El silencio se columpia entre las sábanas tendidas y azoteas que dan al mar Mediterráneo. Persigue con el soplo a los felinos callejeros para acomodarse en su pelaje a la hora de la siesta. Les besa la frente y les canta una nana muda en ese bostezo de mediodía, que huele a escudella y a espineta. A diario, acompaña la mañana desde que aparecen los cristales de las tiendas hasta que estas, exhaustas, bajan sus persianas. Se mete en los bolsillos de la, bata de esa abuela canosa que se asoma a su pequeño balcón del carrer Major, mientras acaricia despacio un puñado de recuerdos arrugados con nombres que el tiempo pretende olvidar. A veces, cuando seres solitarios dan tumbos por la acera, el silencio se sienta a las escaleras de la catedral a comer pipas sin prisa. Algunos dirían que también sin sal. Nadie por las calles. Poco le importa el silencio. Testigo mudo de besos robados entre los portales. Él hace sombras chinas con el reflejo de los miedos. Sin intención de estorbar, el silencio respira en las esquinas dobladas de las páginas del libro y estira sus huesos tratando de tocar un sol de tarde que se deshace entre los viejos edificios, donde solo hay plumaje de palomas reposando en los huecos de los muros. Hace mucho tiempo que aprendió a convivir con un pasado remoto de ruinas y piedras. Las abriga del frío y de las humedades. Y las disfraza de cuentos que subrayan de presencia la ausencia de medios. Y si llueve, se mira en los reflejos de los charcos, esperando a ver cómo salpican de onomatopeyas algunos zapatos despistados que van leyendo el suelo. Ha vuelto la fiesta, se lamenta el silencio. Con ella ha vuelto el sonido. Yo soy el vacío en el que tú te escuchas, te expandes y existes conmigo, afirma con rabia el silencio, mientras huye del gentío y del jaleo. Ha vuelto la fiesta, celebra el sonido, retumbante, bullicioso, atronador. Ahora es cuando se oye su alma, cuando se presenta su latido desacompasado. Está en la onda que conecta cada uno de los encuentros, a diálogos fortuitos o previstos entre los que se reúnen esperando el calor de la música. Una perturbación que no se ve, pero que se nota de forma fehaciente. Un sonido siempre tiene eco en alguien. Llegar a la meta es saludar con dos besos, un apretón de manos o en el mejor de los casos un abrazo y celebrar con el sonido esa colisión, la fiesta en la arteria principal de la parte alta. El sonido le grita al silencio, saludando al ruido, hace su entrada palpitante. Él, que se cree espejo vibrante de quien ensalza y se atreve a usarlo. Gorgoteo, chirrido, silbido. El sonido sale de las risas agudas y de las primeras veces de esos niños que se asombran por ver un pilar caminar. Un yagán o alguna bestia que dé caramelos o destellos de luz. Niños que gorjean y balbucean, esperando respuestas de esos elementos festivos. Otras veces el sonido aparece en forma de brindis cuando el sol se va. Mañana no hay clase, nadie trabaja. Gritan los más osados, bajo la luna, usando un aullido que le roban al sonido. También hay vibración en las historias de aquellos que ahora llevan bastón y conocen los mejores lugares para ver la procesión. El sonido, en todas sus formas, es una fuerza agitada y emocionante, de espíritu joven y atrevido, que nunca ha visto una fiesta que no le guste. Se encanta fuerte, alto, desordenado o todo lo contrario. Quiere luces brillantes a su alrededor, bebidas amarillas o, para los más atrevidos, verdes engranizados refrescantes. Olores chasqueantes de unas patatas con mal genio, bañándose en aceite. Y todo es más excitante si hay multitud. Pero el sonido también le gusta tener el control y el silencio se interpone en su carrer Major. Mientras los ciudadanos están esperando a que empiece la fiesta, el sonido ve de reojo al silencio.
Ambos desenfundan sus reproches y afinan los instrumentos en un duelo dejado a su suerte. ¿Quieres volver a acompañarme? Piensa al sonido. Al tiempo, cree que el silencio es quien debería romperse. No siempre fue así. En el pasado, el silencio encontró al sonido y conectaron bien. Llegando a ser un único ser, se atrevieron a componerse y luego, poco a poco, a quebrarse. Como si de un viejo matrimonio se tratase, el silencio nunca aprendió a bailar con el sonido. Se pisaban los pies descalzos y mientras uno silbaba, el otro se tapaba los oídos. Decidieron separarse hace mucho, hace tanto que ni esta historia se acuerda. De mutuo acuerdo y sin custodias. Pero esa calle, la calle de la fiesta, que huele a pólvora, a nervio, a hogar de bestias, de gans y fuego, los había condenado a soportarse de por vida. Los había hecho duales. El silencio y el sonido se habían convertido en esa pareja tóxica, incapaces de existir el uno sin el otro. El sonido se acerca al silencio y le susurra: acógete al calor de mis vibraciones. El silencio está amordazado hasta que el sonido le menciona: ahora sí, ya eres libre. Armonía, melodía y ritmo estallan al compás de la banda. Sonido y silencio contemplan cómo levitan alrededor de ellos una corchea, una negra, una blanca, otra semicorchea y en clave de sol armonizan con las nubes. El sonido deja que el silencio se haga un hueco en su pentagrama y de este modo puede volver a tocarse con afecto, mientras recorren de la mano el trayecto que va de la Besada a la Misericordia a Pla de la Seo. Rítmica, armoniosa, cautivadora, festiva, eterna. La belleza de la música nos pertenece a todos. Perderse en la música es maravilloso. Encontrarse en la música es vital. Rossinyol és un dels espais més castellers de Tarragona. Tant per Santa Tecla com per Sant Magí, les quatre colles de la ciutat es troben en aquest encreuament als peus de la catedral
per celebrar les diades castelleres. El 24 de setembre, Diada de la Mercè, s'hi esdevé un moment màgic. Els pilars, caminant, pugen i baixen les escales i recorren tot el camí fins al balcó de l'Ajuntament. No hi ha cap ni, no hi cap ni una agulla, no hi cap ni un sospir. L'expectació és màxima i l'adrenalina es barreja amb les últimes hores de la festa. El relat que sentireu a continuació, escrit per la Rosa i el Miqui, és un tros de vida d'un personatge real, el Pufa, nascut el 1921 a Tarragona. Fou gran amant de la cultura tradicional de la ciutat i volen retre-li un petit homenatge. La primera part del relat fa referència a la darrera etapa de la seva vida, de la qual rescaten un poema escrit per ell el 1998. I a la segona han volgut imaginar com va ser la seva joventut, tot just acabada la Guerra Civil, on s'han permet la llibertat de composar un poema que reflectiria aquella etapa. Llegiran el seu relat l'Esther i la Maria Jesús. Bé, només unes paraules. Jo sóc la Rosa i el Bufa és el meu tiet. I vam pensar amb el Miqui de fer aquest homenatge perquè era un home molt estimat a Tarragona, però que tenia molt... no es presentava molt a la gent ni tenia massa autoestima. Llavors penso jo que si ell no ho va fer, doncs ho hem de fer nosaltres, com a família i com a amics. I bé, us ho llegirà l'Esther i la Maria Jesús, bàsicament perquè estic una mica fònica i prefereixo que elles ho facin i ho faran millor que jo. Vinga, gràcies. Bufa. Les festes de Santa Tecla arriben a la seva fi. Nanos i gegants, diables i bestiari, valls i cercaviles han engrescat grans i petits. I el senyal que tot això ja s'acaba és la Diada de la Mercè. El Bufa es lleva a trenc d'alba i obre els finestrons de bat a bat. El cel, d'un gris plom, amenaça pluja. Avui, com ahir, com aquests darrers mesos, se sent cansat i també adolorit. I d'aquesta fatiga i d'aquest dolor en sortirà un poema. Un dels darrers que escriurà. S'asseu davant de la seva màquina d'escriure, amiga de tants moments de solitud. I les paraules brollaran sense aturador, com si de les aigües d'un torrent es tractés. Cap blanc corbat que m'atort, que els anys no hi són endebades, fent figa les cames i ben cansat tot el cos. Vaig molt lent, que em fa sofrir una herniota maleïda, que amb ella veig la padrina si li pega per sortir. És per això que camino, pengim, penjam, vacil·lant amb els peus que els vaig posant, si l'encerto l'endevino. Només 2 mesos em falten perquè em cusin el trencat, ja veurem si he operat, les cames no s'entrebanquen. Qui sóc? Doncs sóc el Bufa, ara, això sí, tot pensit, amb l'hèrnia que em té fregit i amb el cos fet una rufa. Treu el paper de la màquina i el deixa damunt la taula. Enguany, com cada any, els pilars caminant l'estan esperant i no se'ls voldria perdre per res del món. Més mudat que de costum, sortirà de casa per enfilar la baixada de la Misericòrdia i continuarà carrer major amunt, tot esbufegant, una mica més vell, una mica més cansat, fins a arribar a la plaça de les Cols, on mirarà de trobar un raconet a les escales de la catedral per asseure's. El Bufa, escriptor, músic, dibuixant, apassionat fins al moll de l'os per aquesta Tarragona que se sent tan seva, encuriosit fins a l'infinit pel passat romà de la nostra Tàrraco mil·lenària, encisat pels estrets carrerons de la part alta on va créixer i per on ara passeja, embaladit tot repassant la seva història. I boig, ben boig, per aquesta tradició tan nostra que són els castells.
Sona el toc de gralla i el cor li fa un salt mentre el record se li amuntega en el pit. Record d'una altra època, quan ell, músic com era, tocava el contrabaix a la cobla. Aquella melodia tan familiar li fa saber que la primera colla castellera està a punt d'iniciar la seva gesta. L'enxaneta s'enfila mirant el cel i el bufa l'acompanya amb els ulls i amb el cor. I quan el Pilar comença a caminar per pujar i baixar les escales i tot seguit emprendre la marxa cap a la plaça de la Font, ell intentarà seguir amb aquest cos mig nefrat, perquè sap que aquella baixada pot ser per a ell serà la darrera. I mentre la xaneta mira amunt, el bufa mira avall per por de no ensopegar. Intenta seguir el Pilar, que al ritme de la música avança sense vacilar, però el cos no l'acompanya i en arribar al capdavall del carrer Major, tot just on comença la baixada de la Misericòrdia, es diu que no, que ja no pot més, i s'atura. L'home, però, continua atent al so de les gralles i segueix amb l'oïda Pilar i grallers fins a la portalada de l'Ajuntament, en el darrer tram del seu recorregut, i sap de segur, per la melodia de les gralles i per la cridòria de la gent, que l'enxaneta ha aconseguit enfilar-se fins al balcó de l'Ajuntament. I el cor se li eixampla i la música el transporta a uns altres temps, quan era jove i tot just descobria el seu amor per la festa i la ciutat que l'envolta. Cabell bru, ben plantat i divertit. Tot just ha fet 17 anys. Sempre parla propis i estranys, doncs de tothom és fan. Va corrents tot el sant dia, per carrers i carrerons. Per la part alta en coneix tots els racons i no li falta picardia. La guerra tot d'una ha acabat i torna a la festa major. Si bé hi ha una certa grisor, tothom hi està interessat. Castells i pilars caminant. Mai ha vist aquest sarau. Enguany diuen que tots van de blau. Doncs els estan adoctrinant. Que qui sóc? Doncs sóc el bufa. Ple de força, ple de ganes, de valor. De ser un poeta, un artista, un pintor. Que ben bé sembla una baldufa. Diada de la Mercè de 1939. La plaça de les Cols es prepara per al gran espectacle. Els pilars caminant han congregat una multitud, àvida de celebrar quelcom. Un cop acabada la guerra, centenars de familiars han quedat sense llar. Hi ha consells de guerra cada dia, on es dicten milers de penes de presó i de mort, sota els delictes, precisament, de rebel·lió i sedició. En bufa, romandré, recolzat a la paret de l'antic ajuntament. Espectacle! De petit va veure la llum d'un castell de la vella durant el concurs de la plaça de Braus. Però no va poder acostar-s'hi prou, ja que a la mare no li agradava tant de xivar. Ara que ha acabat la guerra, en tornen a fer i frisa de veure-les de prop. Ja veu la colla de grallers al pla de la Seu, que comencen a afinar els instruments i els primers castellers van arribar. Totes les colles van unificant... Ai, mare, sembla molt paper. Disculpa. Totes les colles van unificant en una i vesteix la camisa blava, com manen les autoritats. El color del règim, el color falangista, el símbol d'opressió, a qui no comparteix les idees franquistes. La canalla s'enfila a les espatlles dels pares. Als balcons, els veïns treuen el cap. Les gitanes s'han engalanat i les autoritats arriben tard, com sempre. Els primers compassos fan callar la gent i en bufa veu com davant seu s'esdevé un espectacle que omple d'emoció i admiració. Un pilar de quatre pisos comença a pujar les escales del Pla de la Seu. Havia sentit que provarien de fer-ho, però no creia que se'n sortissin tan airosos i sempre al primer intent. El bufa es sorprèn i a si mateix aplaudint el seguirà pel carrer Major,
acompanyant-los fins a la balconada de l'Ajuntament. Aquell dia descobrirà que estima la gralla, que estima el fet casteller i que, per sobretot, estima Tarragona com un marrer que estima la mar. Rossinyol és un dels espais més castellers de Tarragona. Tant per Santa Tecla com per Sant Magí, les quatre colles de la ciutat es troben en aquest encreuament als peus de la catedral per celebrar les diades castelleres. El 24 de setembre, Diada de la Mercè, s'hi esdevé un moment màgic. Els pilars, caminant, pugen i baixen les escales i recorren tot el camí fins al balcó de l'Ajuntament. No hi ha cap ni un, no hi cap ni una agulla, no hi cap ni un sospir. L'expectació és màxima i l'adrenalina es barreja amb les últimes hores de la festa. El relat que sentireu a continuació, escrit per la Rosa i el Miqui, és un tros de vida d'un personatge real, el Pufa, nascut el 1921 a Tarragona. Fou gran amant de la cultura tradicional de la ciutat i volen retre-li un petit homenatge. La primera part del relat fa referència a la darrera etapa de la seva vida, de la qual rescaten un poema escrit per ell el 1998. I a la segona han volgut imaginar com va ser la seva joventut, tot just acabada la Guerra Civil, on s'han permet la llibertat de composar un poema que reflectiria aquella etapa. Llegiran el seu relat l'Esther i la Maria Jesús. Bé, només unes paraules. Jo sóc la Rosa i el Bufa és el meu tiet. I vam pensar amb el Miqui de fer aquest homenatge
perquè era un home molt estimat a Tarragona, però que tenia molt... no es presentava molt a la gent ni tenia massa autoestima. Llavors penso jo que si ell no ho va fer, doncs ho hem de fer nosaltres, com a família i com a amics. I bé, us ho llegirà l'Ester i la Maria Jesús, bàsicament perquè estic una mica fònica i prefereixo que elles ho facin i ho faran millor que jo. Vinga, gràcies. Bufa. Les festes de Santa Tecla arriben a la seva fi. Nanos i gegants, diables i bestiari, valls i cercaviles han engrescat grans i petits. I el senyal que tot això ja s'acaba és la Diada de la Mercè. El buf es lleva a trenc d'alba i obre els finestrons de bat a bat. El cel, d'un gris plom, amenaça pluja. Avui, com ahir, com aquests darrers mesos, se sent cansat i també adolorit. I d'aquesta fatiga i d'aquest dolor en sortirà un poema. Un dels darrers que escriurà. S'asseu davant de la seva màquina d'escriure, amiga de tants moments de solitud. I les paraules brollaran sense aturador, com si de les aigües d'un torrent es tractés. Cap blanc corbat que m'atort, que els anys no hi són endebades, fent figa les cames i ben cansat tot el cos. Vaig molt lent, que em fa sofrir una herniota maleïda, que amb ella veig la padrina si li pega per sortir. És per això que camino, pengim, penjam, vacil·lant amb els peus que els vaig posant, si l'encerto l'endevino. Només 2 mesos em falten perquè em cusin el trencat. Ja veurem si he operat, les cames no s'entrebanquen. Qui sóc? D'on sóc el bufa? Ara, això sí, tot pensit, amb l'hèrnia que em té fregit i amb el cos fet una rufa. Treu el paper de la màquina i el deixa damunt la taula. Enguany, com cada any, els pilars caminant l'estan esperant i no se'ls voldria perdre per res del món. Més mudat que de costum, sortirà de casa per enfilar la baixada de la Misericòrdia i continuarà carrer major amunt, tot esbufegant, una mica més vell, una mica més cansat, fins a arribar a la plaça de les Cols, on mirarà de trobar un raconet a les escales de la catedral per asseure's. El bufa, escriptor, músic, dibuixant, apassionat fins al moll de l'os per aquesta Tarragona que se sent tan seva, encuriosit fins a l'infinit pel passat romà de la nostra Tàrraco mil·lenària, encisat pels estrets carrerons de la part alta on va créixer i per on ara passeja, embaladit tot repassant la seva història. I boig, ben boig, per aquesta tradició tan nostra que són els castells. Sona el toc de gralla i el cor li fa un sau, mentre el record se li amuntega en el pit. Records d'una altra època, quan ell, músic com era, tocava el contrabaix a la cobla. Aquella melodia tan familiar li fa saber que la primera colla castellera està a punt d'iniciar la seva gesta. L'enxaneta s'enfila mirant el cel i el bufa l'acompanya amb els ulls i amb el cor. I quan el Pilar comença a caminar per pujar i baixar les escales i tot seguit emprendre la marxa cap a la plaça de la Font, ell intentarà seguir amb aquest cos mig nafrat, perquè sap que aquella baixada pot ser per a ell serà la darrera. I mentre la xaneta mira amunt, el bufa mira avall per por de no ensopegar. Intenta seguir el Pilar, que al ritme de la música avança sense vacil·lar, però el cos no l'acompanya i en arribar al capdavall del carrer Major, tot just on comença la baixada de la Misericòrdia, es diu que no, que ja no pot més, i s'atura. L'home, però, continua atent al so de les gralles i segueix amb l'oïda Pilar i grallers fins a la portalada de l'Ajuntament, en el darrer tram del seu recorregut, i sap de segur, per la melodia de les gralles i per la cridòria de la gent, que l'enxaneta ha aconseguit enfilar-se fins al balcó de l'Ajuntament,
i el cor se li eixampla i la música el transporta a uns altres temps, quan era jove i tot just descobria el seu amor per la festa i la ciutat que l'envolta. Cabell bru, ben plantat i divertit. Tot just ha fet 17 anys. Sempre parla propis i estranys. Doncs de tothom és fan. Va corrents tot el sant dia, per carrers i carrerons. Per la part alta en coneix tots els racons i no li falta picardia. La guerra tot d'una ha acabat i torna a la festa major. Si bé hi ha una certa grissó, tothom hi està interessat. Castells i pilars caminant. Mai ha vist aquest sarau. Enguany diuen que tots van de blau. Doncs els estan adoctrinant. Que qui sóc? Doncs sóc el Bufa. Ple de força, ple de ganes, de valor. De ser un poeta, un artista, un pintor. Que ben bé sembla una baldufa. Diada de la Mercè de 1939. La plaça de les Cols es prepara per al gran espectacle. Els pilars caminant han congregat una multitud, àvida de celebrar quelcom. Un cop acabada la guerra, centenars de familiars han quedat sense llar. Hi ha consells de guerra cada dia, on es dicten milers de penes de presó i de mort. Sota els delictes, precisament, de rebel·lió i sedició. En Bufa romandré, recolzat a la paret de l'antic ajuntament. Espectat! De petit va veure la llum d'un castell de la Vella durant el concurs de la plaça de Braus. Però no va poder acostar-s'hi prou, ja que a la mare no li agradava tant de xivar. Ara que ha acabat la guerra, en tornen a fer i frisa de veure-les de prop. Ja veu la colla de grallers al Pla de la Seu, que comencen a afinar els instruments i els primers castellers van arribar. Totes les colles van unificant... Ai, mare, sona molt paper. Disculpa. Totes les colles van unificant en una i vesteix la camisa blava, com manen les autoritats. El color del règim, el color falangista, el símbol d'opressió, a qui no comparteix les ideals franquistes. La canalla s'enfila a les espatlles dels pares. Als balcons, els veïns treuen el cap. Les gitanes s'han engalanat i les autoritats arriben tard, com sempre. Els primers compassos fan callar la gent i en Bufa veu com davant seu s'esdevé un espectacle que omple d'emoció i admiració. Un pilar de quatre pisos comença a pujar les escales del Pla de la Seu. Havia sentit que provarien de fer-ho, però no creia que se'n sortissin tan airosos, i sempre al primer intent. Algú fa sorprèn i a si mateix aplaudint el seguirà pel carrer Major, acompanyant-los fins a la balconada de l'Ajuntament. Aquell dia descobrirà que estima la ratlla, que estima el fet casteller i que, per sobretot, estima Tarragona com un marrer que estima la mare.
Després d'enfilar en cercavila tot el seguici fins al Pla de la Seu, arriba el vespre del 23 de setembre la professó del braç de Santa Tecla. El toc de professó és la peça que tots els músics toquen mentre el seguici acompanya la relíquia de la Santa pels carrers de la part alta. L'Anna Rosa es posa a la pell de Tecla d'Iconi. A toc d'humor i a toc de gralla sentim la seva història. En acabat, el Miguel encarnarà el drac de Sant Roc per seguir la professó. Tecla, a tota virolla. Bon dia, tarragonines i tarragonins. Soc Tecla, la vostra patrona. Patrona que ja no santa. L'Església Catòlica em llevà la corona fa uns quants anys, el 1969, perquè diuen no estar-ne segurs de la meva existència. Que sabran ells. De tota manera, encara sóc venerada com a verge, protomàrtir, isoapòstola i mare de l'Església. Ja veieu que de títols no me'n falten. I és que els carques dels pares de l'Església de l'Antiguitat, tan morruts i rigitgets, es van esforçar a presentar-me com una ànima embadalida. El cert, però, és que van tergiversar la meva història perquè les jovenetes no em prenguessin com a exemple. Sí, sí, ho heu sentit bé. I ara mateix us faré 5 cèntims de com va anar la cosa. Vaig néixer l'any 30 a Iconi, a l'actual Turquia, tot i que llavors aquesta ciutat pertanyia a la província romana de Síria. En fer els 17 anys, i encara donzella, la mare em va prometre a un bon partit, un bailet, més aviat capsigrany, anomenat Tamiris. Si us he de dir la veritat, a mi no m'esqueia gens això de casar-me, anar a viure a cals sogres i dedicar-me a la cura del, de la manada i del gamarús del seu pare. Però vet aquí que un dia, mentre estava asseguda al costat de la finestra, ben amoïnada pel futur que m'esperava, d'una casa veïna em va arribar la veu d'un home que parlava d'una doctrina diferent de tot allò que m'havien ensenyat. Proclamava l'existència d'un sol Déu, perquè tothom era igual, i exhortava la gent a renunciar a béns i família per sortir a difondre el missatge d'amor que abans havia pronunciat un tal Jesús. Les seves paraules em van encisar, eren la porta cap a la llibertat. Assabentada de que la veu que m'havia corprès era la d'un foraster anomenat Pau de Tars, vaig optar per abandonar tot el luxe que em rodejava. Em vaig tallar els cabells i, vestida com un noi, vaig seguir les passes d'aquell a qui, des d'aleshores, vaig considerar el meu mestre. No us podeu imaginar l'enrenou que hi va haver Iconi quan em van trobar reunida al costat d'en Pau. En Tamiris esgolant-se per l'ofensa rebuda. I la mare? Ai, la mare! Fou ella la que clamà al prefecte: "Fes cremar la impia!" Ens van jutjar. I mentre que Pau fou a ciutat, jo, pel fet de ser dona, vaig ser condemnada a morir a la foguera. Jo, que mai he mort ni tan sols un llangardaix. Però sabeu què va passar? Doncs que el Senyor, en advertir la meva fe, em va salvar d'aquell martiri i de tots els que van venir després. Ni pires, ni lleons, ni ossos, ni bous salvatges van poder amb mi. També us haig de dir que en tots els meus tràngols sempre van ser les dones les que em van ajudar, no pas la mare, prou que ho sabeu. Pel que fa al grec, sí, en Pau es va fer el suec i va fugir d'estudi amb tots aquests infortunis que per seguir-lo a ell vaig haver de patir. Fou per això que vaig decidir fer via tota sola. I em vaig establir a la ciutat de Seleucia, on vaig dedicar-me a l'ensenyament i la sanació fins al darrer dels meus dies. Ja podeu suposar que en aquells temps no va estar ben vist que una joveneta gosés a contradir el destí que la societat li tenia reservat i s'atrevís a fugir de casa amb un desconegut, a transvestir-se i dedicar-se a l'ensenyament itinerant. Sembla, però, que la més grossa que vaig fer va ser la de batejar-me a mi mateixa. Ho vaig haver de fer perquè, cagadubtes d'en Pau, no em va ser capaç. Vaja,
que per tot plegat el meu comportament resulta inadequat per a una noia com cap. Ara bé, com que jo tenia més seguidores que qualsevol influència d'aquestes d'ara, l'Església es va veure obligada a santificar-me. Van haver de passar més d'un miler d'anys quan durant el regnat de Jaume II la ciutadania tarragonina em va triar com a benefactora i van fer portar la relíquia del meu braç des d'Armènia. Pel que sé, per aquests quatre ossos vau pagar un tron d'or, 200 cavalls andalusins i 400 formatges mallorquins. Val a dir que el braç us va sortir per un ronyó. Després d'un llarg viatge per tota la Mediterrània, el gustós braç arribà a Tarragona el 17 de maig de l'any 321. Aquell dia va ser sonat. Encara recordo l'entrada triomfal a la catedral, en solemne professor, escoltada per joglars, músics i trobadors. Quin xivarri! Les autoritats i tota la població d'aquestes contrades, xics i grans, em vau rebre en gran devoció i alegria. I des de llavors, cada 23 de setembre, m'honoreu en aquesta magnífica plaça, entre salves pirotècniques, balls i música, mentre les campanes s'alcen al vol donant la benvinguda al magnífic seguici popular que m'acompanya. I ara, entre gralles i lletres, ballarem sota les guspires incandescents del meu flamant escuder, el drac de Sant Roc. Que no s'aturi la festa! Avui el drac balla a Tarragona. Sota la desaprovadora mirada dels apòstols petrificats que descansen a la portalada de la catedral, jo, el drac de Sant Roc, ballo la meva dansa especial. El pla de la Seu és ple de gom a gom i entre les espurnes i el fum veig les cares de l'engrescat públic en qui procuro despertar la barreja perfecta, refinada per anys de pràctica, de disbauça jovial i en surt estremidor. Mireu-me, dames i cavallers, mentre lliro una vegada darrere l'altra el compàs dels tambors. Mireu-me, xics i grans, mentre acompanyades d'un xisclegut brollen les guspires incandescents del meu temible cap carmesí, de les meves ales de ratpenat i de la meva cua de serp. En dies com aquest no puc ser més feliç. He estat a punt de deixar-me anar, però de tot, de cop i volta me'n recordo que la festa que celebrem avui és més solemne, que no té el moviment, la firma de Lial i els fills de terror infantils i no tan infantils, dels que tant gaudeixo durant el meu estimat correfoc. Tanmateix, m'encanta l'espectacle superb d'aquesta processó del braç, per la dolça tonada de les galles en la llunyania, per l'olor d'encens en els meus ferius i, sobretot, per l'oportunitat que aquesta em dona de lluir-me com un membre digne de l'il·lustríssim llinatge dracònic que em precedeix. És ben cert que els meus segons passats no estarien gaire contents de veure'm dansant un oro a la santa. Les de la seva espècie mai han estat gaire simpàtiques amb els meus, sinó que li diguin al meu besavi, que va caure als peus de Santa Margarida d'Antonyó. Va intentar demorar-la, això és veritat, però aquell era el costum de l'època i, en conseqüència, crec que no hauríem de jutjar-lo amb massa duresa. El meu avi, seguint el mal exemple del seu pare, es va enfrontar un tal Sant Jordi a la vila de Montblanc i va sortir tan malparat que el clan familiar encara es parla amb vergonya de la seva derrota. Però pel que fa a la meva Santa Tecla, a qui estimo de bon cor perquè sense ella no podia ballar per vosaltres, no he sentit mai que hi hagi mort cap trac, ni tan sols un llengardatge. És cert que de vegades trobo a faltar l'esplendor de temps sencer quan els tracs dominaven la terra, on podíem assolir les dimensions descomunals que fan ridículs els meus 6 metres de llargada. I no està en festa fusta i fibra de vidre, sinó el carn viva amb escames més dures que les seves. Però no em paren m'ensenyar que no podem viure ancorats en el passat. Els temps canvien i és necessari que ens adaptem. Ell va ser un dels que comencen a trencar cicles quan a l'edat mitjana va començar a participar a un grat en les vostres festes, demostrant que la convivència és possible, sempre que els drecs ens estan inexplicats a les persones i els humans atacar-nos. En la seva saviesa va ser conscient que, tot i que les fites que van assumir les criatures llegendàries antany van ser magnífiques, no deixaven lloc
per la resta d'aspectes que fan que una vida tingui valor. La felicitat festiva, la disbauxa agosserada o fins i tot la quietud i la solemnitat agradable que es viuen en una celebració com la d'avui. Malgrat tot, el destí no sembla caritatiu, però en la gran crisi que va patir aquesta celebracitat, el meu pare va desaparèixer misteriosament. I així els anys es van anar convertint en segles, sense que cap cas tornés a engrescar la població amb els seus bancs. Afortunadament, el record del meu ascendent continuava viu en l'esperit dels terraconins. I l'any 1985 vaig ser rescatat de l'únic més temible pels veïns del barri del Cos del Bou, els que estaré eternament agraït per convertir-me en la capçalera d'aquest alegre seguici popular que davant dels vostres ulls va llegir una vegada darrere l'altra. Però, escolteu, la música m'indica que he de seguir el meu camí. Moltes gràcies per haver-me escoltat. Espero que ens tornem a veure. Fins aleshores, sigueu feliços, perquè avui estem de festa i el Drac Ball a Tarragona. Thank you.
Bé, arribem a la darrera parada i abans de llegir el text que em toca de llegir, us vull donar les gràcies a la Colla de Grallers i a l'Escola de Música i de Lletres per haver-me convidat a participar en aquest acte del dia d'avui, que m'ho he passat molt bé. Suposo que la gent que hi heu assistit també us ha passat el mateix. Doncs bé, som a la plaça del Fòrum i si anar a fer el vermut ja ha esdevingut una tradició de la nostra cultura, anar a fer-lo en dies de festa major esdevé pràcticament inevitable. Trobar-se amb amics, familiars i coneguts a les terrasses de les places i carrers plens d'olor de festa és el que caracteritza els migdies en places com la del Fòrum. El toc de vermut és un pasdoble vinculat a la tradició castellera i que s'ha anat estenent arreu del territori. Recordeu els dos marrecs perduts per la part alta? Sembla que acaben d'arribar a la plaça del Fòrum. Sentiu la seva aventura de la mà del Carles. Benvinguts a Tàrraco Aventura, part 2. El Neto i el Batista van penetrar al plaça del Fòrum pràcticament corrent. Bé, el que havia de ser la plaça del Fòrum. L'espectacle era desolador. No hi havia cap edifici. Només una gran esplanada amb algunes pedres i columnes desgastades, ara aquí i ara allà. A l'altre extrem de la plaça, semblava que hi havia una persona palplantada. Vestia una túnica i no es movia. El Neto no li va fer cas i va caure de genolls a terra, desolat en comprendre que a casa seva no hi era. Dels dos era el sensible, també el més ràpid captant les situacions noves, així com els canvis. Per altra banda, el Batiste no estava gens afectat i s'alegrava d'haver trobat finalment algú. El va començar a cridar i saludar estúpidament movent el braç sencer en l'aire, de cantó a cantó. L'home es va girar cap a ells i se'ls va tensar amb caminar rígid. Duia una túnica blanca, amb una mena de mantellina vermella a l'espatlla i unes sandàlies de pell ben noves. Tenia una mirada freda i inexpressiva. Se'ls mirava, però semblava que mirés a través seu. Salve, els va dir amb veu metàl·lica. On és casa meva? Demanà el Neto sense cap preàmbul, encara de genolls a terra. Meu nomen est Caius Plimius Secundus. Que on és casa meva? I va tornar el Neto, alçant el to de veu. També i del terra. Tenia llàgrimes als ulls. Com ho vadis? Ho, ho, ha dit culo, va riure el Batista, picant l'espatlla del seu amic. No estic per tonteries, a mi no em vacila ningú, xaval, va sentenciar el Neto furiós. Aquest va treure la navalla, encara empolsegada de les excavacions del dia anterior, i la va clavar directament a l'estómac del paio disfressat. En lloc d'una sangada sobre el llenç blanc de les seves vestidures, va sonar un clonc com de picar una campana. Els dos amics van obrir els ulls esparverats. El Caius Plimius Secundus ni es va immutar, només va cridar, custodus. Un home amb armadura i espasa curta en mà va sortir d'una cantonada amb la clara intenció d'atrapar-los. Si ni tan sols li havien fet pessigolles al Plimius, menys possibilitats tenien contra un guàrdia armat. Així que van arrencar a córrer, carrer Santana avall. El somiqueig del Neto es va tornar un plor més desesperat. Si la violència no havia funcionat, què més podria provar? El Batista, en canvi, corria només per l'anàlisi de saber que havia actuat malament. Van travessar la plaça del Rei d'una revolada. Hi havia més individus vestits de romans, també. Seguien avall i es van topar amb un grup animós de gent. Pujaven per la baixada de pescateria rient de manera sorollosa. El Neto es va llançar al primer del grup, abraçant-lo. Era gros i tenia un color de pell rosa, quasi fúcsia de tot el sol mediterrani que havia rebut els últims dies. Duia un polo a joc amb la seva pell i unes bermudes clares, ofegades per la tensió d'un cinturó límit. Feia olor de crema solar i de cansalada fregida. Ajudeu-nos! No sabem què ha passat! Un forat enmig de l'aire. I després casa nostra no hi és. Ara ens volen fer mal, no hem fet res dolent, implorava el Neto plorant a raig. Neto, tio, se'l mirava el seu amic amb preocupació. What is this shit? El va apartar l'home estranger. Tenia un bigoti molt doble. Se li movia amunt i avall del llavi com una salsitxa peluda. I expected a more descending massive experience. Yes, we're right. Va afegir la dona al seu costat. Have you seen how are they dressed? Terrible. Com? Ajudeu-nos, si us plau, insistia el Neto. The tailor probably was enjoying a little siesta and forgot about it.
Rigue l'home. Tots els del seu voltant s'hi van afegir. And this is changing. Doesn't make sense at all. No entenc res, va dir el Batista gratant-se el cap. El guàrdia els va atrapar i el grup de simpàtics turistes va continuar endavant. Bon dia, nois. Em dic Pol Sant Romà. Sóc el director de Tàrraco Aventura. Aquesta que veieu al meu costat és la Marina Rull, la sotsdirectora. Fetes les presentacions, em podeu dir qui sou i què hi fèieu al meu parc? El guàrdia romà els havia reduït amb molta facilitat. Com si fossin un parell de sacs de patates, els havia carretejat un sota de cada braç cap a l'hotel Imperial Tàrraco. El Neto i el Batista s'havien intentat alliberar per tots els mitjans, però tot havia sigut en va. Estaven immobilitzats i ni les puntades, ni els cops, ni les mossegades havien resultat efectives. L'hotel ja no feia hotel, sinó que eren les oficines del parc. El guàrdia els havia deixat caure la catifa de l'entrada amb l'arribada d'un grup d'agents de seguretat. Aquests els havien emmanillat, portat al pis de dalt de tot i fet seure a la taula des d'on ara rebien les presentacions dels directius de Tàrraco Aventura. Volien tornar a casa nostra, matat, li va etzibar el Neto a la defensiva, que encara tenia els ulls vermells. Això, tornàvem a casa tranquil·lament, no hem fet res mal fet, caracul. Impossible, fa anys que no hi viu ningú a dins del parc, va interrompre la subdirectora. A més, tenim les imatges enregistrades pel robot PLNS7. Si veu clarament com l'ataqueu amb una arma blanca. Anys? Què diu aquesta? Jo hi vaig dormir al llit de casa meva, al costat de la plaça del Fòrum. El Batista ho va dir ben convençut. Com ha dit la meva companya, això no pot ser. Des de la gran expropiació del 2028 que no hi viu ningú a Tarragona. I fa molts anys d'això. Com que des del 2028? Va preguntar el Neto tímidament. Va, que ho sap tothom, això, es va increpar la Marina Rull. Els dos nois es miraven l'un a l'altre amb cara a circumstàncies. No us feu els despistats. Ho sabíeu? Com pot ser? Ara de debò, qui sou i d'on heu sortit? El Pol Sant Romà mirava els ulls, esperant la resposta satisfactòria. Els tals Gerard Batista i Jordi Neto van explicar tot el que els havia passat des de la tarda del dia anterior. Potser no hagués calgut esmentar les sales d'estudiants del Sant Pau, però se n'enorgullien i volien treure pit en aquell moment de feblesa, del que fos. Els dos directius admiraven i reien. Aquells quinquis anacrònics els resultaven tan divertits com poc creïbles. Quan van acabar, la subdirectora va dir que s'aixecava de la taula per anar a fer les comprovacions pertinents amb el riure sota el nas. Mentrestant, el director s'escurava la gola i va començar a deixar anar la seva propaganda corporativa. Que si durant la segona dècada de segle el turisme havia anat en augment de manera exponencial, que tothom que podia llogava el seu pis a estrangers i els que no podien van decidir marxar lluny del centre, l'Ajuntament de Tarragona va veure una bona oportunitat per imposar una regulació total i amb el suport de grans inversors van engegar la gran expropiació, i el casc antic va ser adaptat a les noves necessitats, donant l'aspecte més genuí que van poder, així com gestionar la demanda turística ells mateixos. Els androides caracteritzats de romans van ser la cirereta del pastís. Els carrers van deixar de fer pudor per una bona causa i tots els tarragonins hi van guanyar. El Neto i el Batista semblaven menys nerviosos i fins i tot es permetien badallar amb les explicacions del director. És veritat que ja no tenim gaires visitants, que no hi ha pernoctacions, però estem treballant en noves mesures que trauran novament... Pol, no t'ho creuràs! El va interrompre la sotsdirectora tot irrompent a la sala, brandant una tauleta fina de color daurat. Mira això! Què vols, Marina? Ja saps que no m'agrada que m'interrompin mentre parlo. La Marina va col·locar la tauleta sobre de la taula i tot l'aparell es va fer gran de cop. El director mirava ara el Neto i el Batista, ara la tauleta. No pot ser, però si sembla més. De quan és aquesta notícia? Del maig del 2002. Així doncs, Marina? El director es va aixecar per parlar amb la seva col·lega en un racó més discreta. Creus que és veritat tot això que ens han dit? I què se suposa que hem de fer amb ells? Ni idea, però som calcats des de la fotografia. Entreguem-nos a la policia com si no sabéssim res. Ja s'ho trobarà. No sé si els delinqüents juvenils de començament de segle podran sobreviure allà fora, va dir en Jugues de Pol Sant Romà. Diem que són uns brètols que m'emmetien al parc i llestos. Fàcil. Un moment, rumiava el director. Allà fora no, però aquí dins sí que podríem sobreviure perfectament. Com que aquí dins? Ets boig? Què vols fer? Institucionalitzar-los, va dir el director entusiasmat. Que treballin aquí? Uns vàndals de fa més de 50 anys fent de romans? No. Qui ha dit que han de fer de romans? El problema del parc és que està massa centrat en el passat remot. Tot el tema dels romans està molt vist i ja no arriba al públic. Hem de diversificar. Diversificar? M'agrada. Segueix, Pol, segueix. Oferir més ambients, alternatives per tots els gustos,
Haurien de fer un estudi de mercat per saber quines temàtiques exactament. Però ells podrien ser el pal de paller d'una zona dedicada a la Tarragona Quinqui del 2000. Com un passatge del terror, però amb dosis de crim controlat. M'encanta! Mira tals, com es mouen, com parlen. Són una espècie ja extingida. Tots dos amics, tots dos van mirar els nois. Una estrella una vorilla enorme del nas i l'altra tenia el cap penjat enrere dormint. Tenen un coneixement únic per oferir a la pràctica, per oferir, i a la pràctica és com si no existissin. Fins i tot els podríem utilitzar per ensenyar als robots com han d'actuar. Són molt adaptatius els robots, aquests dos no tant. L'aprenentatge per reforç i imitació funciona a la perfecció, en cas de dir així. Ho veig, Pol, ho veig. Jo també ho veig, li va dir la Maria Rull, i es va girar cap als dos amics que es van col·locar als seus seients com si res. Com us anava dient, tenim noves idees per captar clients. Potser ens hi podríeu ajudar? Ah, per cert, benvinguts a Tàrraco Aventura. Per acabar, arribem al clímax final, on el Jacint ens convida a Toc de Vermut. Toc de Vermut. La plaça del Fòrum està plena, de gom a gom, bull. Tothom espera el mateix, però encara no ha començat el Toc de Vermut. I encara que sigui inconscientment, tothom sap que el futur d'una història està present. Tota la plaça està neguitosa, inquieta, ansiosa, com si es tractés d'iniciar una carrera. És dia de festa. El cel està net, blau, sense ni un núvol, i el sol pica, pica a gust. Ningú no està cansat, ningú no encia el silenci. Tothom fa bulla i menja i parla i fa broma i beu. És el soroll de les festes. Tots són rialles i alegria. Per sobre dels caps de la gent, la resplendor del cel. No saben per què, però són feliços. En un grup, algú demana de fer un brindis i sembla que tothom s'hi vulgui afegir. S'alcen els braços i les mans aguanten un got o una copa o una botella. I aquest gest, gairebé silenci, sona com un crit que demana la felicitat que vingui, que s'apropi, que es quedi per sempre mai més aquí en tothom. I amb aquest brindis sembla que s'ha donat pas a la bona fe. La gent es toca amb més confiança. Abunden els acudits i les bromes. Si algú oblida alguna cosa, un altre ho recorda. Es donen la mà i riuen. Fa calor i la gent es comença a treure ara una camisa, ara un capell, ara un mocador i fins i tot algú es treu les sandàlies. I tots, tots, comparteixen el que hi ha a les taules. Patates fregides i olives fins a deixar els pinyols ben escurats. A mig de la plaça, allà, com sempre i des de sempre, les restes romanes, negres com el pas del temps, amb olor de solitud, però sempre amb els ulls oberts, ben oberts. No es volen perdre el signe de les festes, volen sentir el toc i ensumar el vermut. També hi ha els músics presents, preparant-se pel toc de vermut i per fer esclatar l'orgia de veus, de voluntats i de riures i la cridòria que ho omple tot de colors. Semblen venedors ambulants, que més que cercar un lloc, busquen la gent, posen el tenderol, actuen i se'n van. La diferència està en que el que t'ofereixen no t'ho pots emportar a la bossa, està a l'aire. Però perquè pugui estar a l'aire és necessària una gran precisió. Per tocar la percussió hi ha que escoltar contínuament el silenci, fins que es trenca en ritmes i finalment en tots els ritmes concebibles. En la música de percussió, el temps es converteix en una seqüència de compassos i no en flux constant. El timbaler està assajant, escalfant, i a les banquetes executa
un redoble de timbal. Hi ha molta gent i tot i així es nota que la música s'apropa. Música que es fica en el cos, no entra per les oïdes, s'instal·la en el cos. I els cossos, sense adonar-se'n, s'atraquen, ballen i es fonen. Senten la música que s'està executant una milionèsima de segon posterior a la música que ja està sonant en els seus cossos. Junta la música, entra en el cos l'esperança. El graller es contreu, com per impedir que la gralla es posi a volar. Que no li fan mal ni els dits, ni els balucs, ni les espatlles, ho demostren les melodies ballarines que surten de la gralla. La música se sent en els genolls, a sota de les clavícules, a la pelvis, entre les dents, per sobre de les anques, en tots els poros de la pell, en el julivert de rebulls negres de l'entrecuix, sota els braços, baixant per l'esòfag i omplint-li els pulmons. A l'intestí gruixut i a l'intestí prim, hi ha música en els ossets de la mà, en el pàncreas, en tot el que no es pot fer i a les preguntes sense resposta que fan els ulls. I comença el toc de vermut. La música fa esclatar un bram com de pèrdua, un bram d'udols, i els udols es converteixen en una pregària, i l'esperança que conté la pregària es fa música, i el ritme entra a la sang, com el vermut, la cervesa i l'alegria. La virolla, el grup de grallers, entona una melodia melancoliosa i al mateix temps alegre, que fa que totes les veus de la plaça del Fòrum s'alcin com una sola veu, única i comunal. Una veu que es perd més enllà de les parets de les cases, més enllà de les muralles, més enllà de les pedres romanes. És una música que s'eleva a l'aire i es converteix en amiga de les festes i de la gent. El cant monòdic, que han entonat tots alhora, però cada un pel seu compte, s'acaba de cop, tal com ha començat, i les velles visions d'un món que ja gairebé s'ignora s'allunyen partint-se en el no-res. Mentrestant, entre el cant i la parla, uns núvols han tapat el cel, pintant de gris la plaça del Vermut, on la turbació festiva, formada per milers i milers de persones de totes les edats, caminen, corren, es creuen, es criden uns als altres, es mouen sols o en grups, s'aturen i riuen i canten i ballen. De sobte, enmig de tot aquest desgavell, enmig d'aquest anar i venir, la gralla deixa anar una melodia suau i dolça que fa que els llavis de les ferides dels núvols s'obrin, deixant al descobert una franja de cel serè, blau, con la mà.
fins aquí la ruta literària i musical. Per molts anys a la Virolla pels 10 anys, per molts anys a l'Escola de Lletres pels 20. Moltes gràcies al Pere Navarro, moltes gràcies a tots i cada una de les persones que heu vingut avui aquí a compartir aquesta ruta tan alegre i compartida. I seguim, seguim aquí a la plaça del Fòrum, justament aquí, Bodega Gerard, vermutet, 2 €. Moltes gràcies a tothom. Els participants, veniu cap aquí que farem una foto de grup.